Unint la part en la que parleu de les coses xicotetes que heu fet i ficant-les en valor, importants que són el canvi de metodologia per a fer aquestes coses, el bé que estaria a assolir, sobretot en els que esteu en equips de govern, assolir aquestes coses, més enllà de si en les pròximes legislatures esteu o no esteu. No sé si trobeu que potser la gent està, perquè també ho filaria a que si la gent està suficientment empoderada o no, no sé si trobeu que la gent dels pobles, dels vostres pobles, està suficientment bé informada, en positiu i en negatiu, en positiu de tot el que esteu fent, perquè pot ser que la gent no ho acabe de valorar, si no ho puga valorar, si no ho coneix, i per tant no puga tindre aquest empoderament de dir en les següents eleccions jo vull aquest tipus de polítiques noves. I també, no sé, encara que pense que sempre la política hi ha que fer-la en positiu, molt al principi de la xerrada, quan parlàveu d'estos tècnics econòmics, estos interventors que probablement abans tenien unes mires molt amples i ara tenen unes mires molt estretes, potser això també ho tinguera que saber el poble, de com, encara que això és una miqueta més de baixar al fang i de parlar de coses lletges i no sé si és una bona imatge, però en general no sé si la gent, si penseu o no penseu que la gent dels vostres pobles està suficientment informada. Jo pense, i ho he dit moltes voltes, que jo vull, no sé, igual és, no sé si és, no sé, diuen la família ho sabe, la família ens suporta, a veure, jo sí que és cert que jo crec que hi ha una, jo li dic una majoria silenciosa que jo vull pensar que sí. El que passa és que hi ha una minoria que crida molt i distorsiona molt el missatge, no? I per molt que tu estigues dient els problemes que hi ha en este carrer és perquè la Diputació, que és la que està fent l'obra, per molt que tu ho digues, si tens a 4 que criden molt, que estan dient això és culpa de l'Ajuntament, és culpa de l'Ajuntament. O sigui, el canal d'informació és molt complicat perquè hi ha veus que saben tots d'on venen, de les cavernes del PP, que fan que es distorsioni el missatge que tu estàs intentant. Però sí que crec que és cert que necessitem millorar la informació que donem a la ciutadania. Però moltes voltes mos menja el temps l'estar discutint en els tècnics, en voler fer polítiques, en què la majoria de nosaltres tenim les nostres feines, que l'Ajuntament és pràcticament una ONG, que no hauria ser, perquè com més temps li pogueres dedicar a l'Ajuntament, segurament tindríem més temps per a fer totes aquestes polítiques, però bueno, vivim en la realitat que vivim. Llavors, sí que crec que hauríem millorar, crec que és complicat perquè tenim tota aquesta distorsió i potser hauria ser el partit el que ens podrà facilitar les eines per a poder donar aquesta comunicació. Pel que fa als tècnics, i acaba i sí que vol afegir alguna cosa, pel que fa als tècnics, el problema que hem vist en els tècnics és que els tècnics miraven molt gros i ara miren més prim. I si els fas així, encara miren més prim. Encara et poden fer apretar-te més. I són com intocables. Tens aquest problema, si jo començo... Assenyalar-lo públicament és algo complex. Tens que fer jocs de malabarisme. I a part la població que et diria, si saps que és així, per què no fas res? Que no el tires, per què no els tireu? Què fem? Jo trobo que aquest és un dilema que potser el col·lectiu nostre que està així. Trobo que el col·lectiu pot també participar, perquè hem tingut este debat moltes voltes en el col·lectiu de la informació negativa de la que parlaves, la que dius, no? Ja sé que és més bruta aquesta informació, més tirar-nos al fang, què fer? Si ho diguem, si no ho diguem, si entrem en de tota aquesta informació, no? Alguna volta hem tingut el debat de què fem, inclús en els plenaris a voltes se mos diu teniu que ser més durs quan contesteu a no sé què, i després no teniu que ser tan durs, i al final no saps molt bé, no sé si vos passa, no saps molt bé si entrar, si no entrar, per lo menos a mi a nivell personal em passa. Sí, també és cert que quan Teníeu que haver contestat això, no? No, perdona. No, que quan tu dius, quan tu comences a fer aquesta política, la gent també diu no, jo no, jo vaig triar a tu perquè això és el que fan els altres. Tu fes feina i deixa't
de parlar, fes feina. Tienes que trobar... Y también en un pueblo pequeño ese nivel de confrontación tampoco es fácil, porque es que al final son después los vecinos y vecinas que te encuentras en la panadería, que te encuentras no sé dónde, entonces... Pero la confrontación la... Però per part dels altres, pero que nosaltres intentem ser molt... Claro, pero que no, o sea que yo soy de un pueblo pequeño y ahí también hay que andarse con mucho ojo, porque al final... O sea, son los vecinos que te encuentras todos los días. Perquè era l'alcaldessa, sa mare, són pares amics meus de tota la vida. Claro, pero eso, ¿sabes? Que la... I a mi Estan gravant. A veure si ho veu. No passa res que no l'ha enfocat. No sabrà qui és. Sí, desconecta la veu, ¿eh? De todas formas, Distorsionar la cara. Lo único que quería decir es que yo creo que la mejor forma... A ver, lo que es indiscutible es que el pueblo de Gata sabe que este parque está hecho. Y que está hecho, además, partiendo de las necesidades de... O sea, de lo que la gente ha preferido, ¿no? O sea, yo creo que por eso es tan importante la metodología, ¿no? Es decir, porque si no parece que las cosas... Yo creo que el otro día hablábamos, ¿no? También en otro debate sobre el tema de la educación concertada o pública y tal. Quiero decir, la mejor forma de que la gente crea que la mejor educación es la educación pública es que realmente la gente se sienta orgullosa de que sus hijos vayan a un colegio público porque es el mejor, ¿no? Es decir... o sea, yo entiendo, ¿no? Porque además sabemos que estamos infrafinanciados, que además prácticamente en todos los ayuntamientos, pero también en el gobierno de la Generalitat, todos estos años del PP hay pufos por todos sitios y que además con el problema de la financiación hay muchas cosas que quisiéramos hacer y que no las podemos hacer tan rápidamente, pero en realidad, es decir, yo estoy segura que el pueblo de Gata sabe que esto se ha hecho y que no hace falta comunicarlo más allá, porque es que és algo real, no? Ho reconeixeran, vull dir, no ho reconeixen i no ho diran, però espero jo que quan vagin a votar ho tinguin en compte. Bueno, yo creo que determinada gente nunca va a reconocer, porque quiero decir que tengan o sea, tener un parque como este para el pueblo de Gata les da igual, porque posiblemente dentro de sus casas algunos de ellas tengan un parque que no les haga falta ir a un parque público, ¿no? Con lo cual, efectivamente, es gente que nunca va a valorar estas cosas que son estas políticas y estas cosas que están hechas para la mayoría de la gente y efectivamente no para unos pocos y unas pocas, ¿no? Pero indudablemente... Sí, pero lo que decía Isabel, l'altre dia una persona del PP de Gata, de peso pesado, reconeixia públicament i deia, bueno, a mi a la meva empresa mai en la vida m'han pagat tan ràpid, tan a terme com està pagant l'Ajuntament de Gata a 7 dies en estos últims. Entonces hi ha coses que són indiscutibles. Sí, hi ha dades que... I que el deute s'ha basat de 4 milions de deutes tenen 2, de que està pagant-se a 7 dies i mig, vull dir que això és... indiscutible posar les contratacions obertes que dia fer, són indiscutibles. Pot no ser la seva metodologia, però és indiscutible que és la més justa. Anava a dir que el que dia de baixar una miqueta al fang, no? Cal també és un poble, en realitat és un poble menut, no? Que passa que té platja i la gent es pensa que... Però l'altre dia, bueno, a febrer van tenir un ple extraordinari per el tema d'uns acomiadaments que van haver fa 6 anys a Calp, es va acomiadar a 71 treballadors i ara es diu que això és il·legal, està mal fet i s'ha de... Bueno, en realitat s'havia de readmetre les persones, al final n'hi haurà que, evidentment, n'hi ha que indemnitzar, són vora 2 milions d'euros que n'hi ha que pagar a aquestes persones i per lo que dius tu de baixar al fang o no, aquestes persones que nosaltres tenim enfront, d'aixòs 13, jo puc dir que jo tinc bona relació, correcta relació en 10 d'elles. Però sí que vas demanar responsabilitat patrimonial, vull dir, n'hi ha un moment que ho sents molt per la persona, però van prendre una decisió que ara a tots ens va costar 2 milions d'euros. I jo no vull que li passi res roïn a aquestes persones, però que probablement potser després no va cap de puesto el fet de demanar-ho, no? Però, perquè per lo vist, per lo que vam investigar no anava cap de puesto, però jo crec que sí que ho has de demanar, vull dir, això no és teu, això no és... No n'hi ha cap de responsabilitat, no ha dimitit ningú, no s'ha fet res en aquest aspecte. Llavors vam pensar a l'assemblea que vam fer,
ens sumem a demanar responsabilitat patrimonial a aquestes persones que són veïns nostres. Jo trobo que en molt de mal sí hauríem, perquè és que té una responsabilitat molt gran, no? I de fet, estan encara, moltes persones, aquestes persones estan una altra volta en l'equip de govern, no? És de la legislatura anterior, però encara estan. Jo ho sé molt, ho sé moltíssim, però ja ho sabien el que s'arriscaven i de fet, si hagueren vist alguna intenció de responsabilitat política o alguna paraula de perdó als habitants de Calp per tot el mal que van a fer, a lo millor tires darrere perquè dius, cony, és complicat, no? Però és la impunitat de la que parlàvem al principi, no passa res. Pues mira, xico, jo vaig a per totes, en aquest sentit, no? Jo espero no haver-me mai en una d'eixes, però és lleig, és complicat, però trobo que n'hi ha voltes que ha de mullar-se uno. Pels demés, no? No pels que estem enfront, els que estem enfront és circumstancial, després la resta estem vivint tot l'any. Jo, en relació a lo que parlàvem, dels mitjans de comunicació, de com era la percepció que tenia el poble de lo que estan fent els ajuntaments del canvi o els partits instrumentals que estan a l'oposició, jo penso que n'hi ha una cosa fonamental, no? Que és el fet d'estar al govern fa que una gran part de la població perga d'alguna manera la por eixa de que la nova política pues, són gent que van a fer canvis i van a fer una barbaritat. No, són persones que venen a intentar-ho fer de la millor manera possible, amb més sensibilitat per lo públic, amb més sensibilitat per lo social, i que el fet d'estar en el govern pues, és un punt a favor. És un punt a favor perquè et permet apropar-te a moltíssima gent. Però després tens també jugues amb desavantatges en certes coses, no? Perquè uno actúa de manera transparent, uno actúa de manera, o intenta sempre actuar de manera justa, no? Es pot equivocar o no, però una de les coses, per exemple, que feien a Benissa, i que no és una cosa pròpia de Benissa, no és endèmic, és una cosa que feia en diferents ajuntaments i administracions del PP, era subvencionar de manera molt unflada a mitjans de comunicació, a premsa. Entonces tu arribes i et trobes amb contractes tancats en molts casos, i en altres casos pots trencar els contractes i dir sí, nosaltres estem d'acord en que el seu mitjà de comunicació puga donar a conèixer accions que tinguin interès públic, no que el polític va a fer-se una foto amb no sé, un altre representant.